Pràctiques de pronúncia. Les consonants. El so final de la paraula consell. Escolta aquestes paraules i fixa't que el so consonàntic final de consell també es troba en la paraula conseller. Per a pronunciar aquest so, col·loca la punta de la llengua tocant les dents inferiors alhora que la part central de la llengua toca el paladar. Ara, repeteix les paraules següents. Espill, palla, lluna, Activitat 25. Escolta aquesta paraula i fixa't en el so final. Sabadell, I no? Sabadell, A continuació, repetís les següents paraules. En aquest exercici pot ajudar-te que allargues el so mantenint la llengua apegada al paladar. camell, Castell, parell, Ramell, carbonell, Activitat 26. Escolta i repeteix aquestes paraules. ball, Detall, conill, Perill, espill, Lletra, llapis, Lliure, batalla, Pantalla, Activitat 27. Escolta aquestes paraules i fixa't que totes tenen el so final de consell. Fill, morella, Pollastre, creïlles, Treballe, llibreria, Tallar, lluç, Pastilles, llima, Tot seguit les trobaràs dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i para atenció, sobretot, en les paraules que tenen el so final de consell. El meu fill està de mestre a Morella. hem demanat pollastre amb creïlles, Treballe en una llibreria. has de tallar el lluç a rodanxes, M'he comprat unes pastilles de llima per a la gola.